Bueno, això és el que volia dir-te. Saps que tu em vas explicar la teva mania? Doncs jo volia explicar-te la teva. I és? Doncs que quan necessito expressar els meus sentiments sobre una noia, necessito tindre això amb mi. No voldràs dir que... No, tranquil·la, tranquil·la. Jo sé que tu estàs amb en Pol i, bueno, tu saps que... Bueno, ja saps que m'agrada. És que m'havia espantat. Tienes una mica patín. ¿Patín? Ah, bueno, porque tú eres alto, no sé. ¡Hala, me está haciendo bullying! ¡Me ha dicho baixeta! A la següent salto. És tan maca, però no sé si m'estima. Jo només vull continuar així amb ella. M'encanta la confiança que tenim quan m'explica les coses, però jo no puc evitar deixar de somriure quan estem junts. El pal, aquest pal. Algun dia l'agafaré i li diré que l'estimo, però ella ja sap que necessito el pal sempre que vull dir-li a algú que l'estimo. Potser em pilla abans de dir res. Been wondering if your heart's still open. Whoa, I'm waking up. Amb aquest temps que he estat amb ell, he descobert que la felicitat no està en les coses, sinó en les persones. Yaki! ¿Me tengo que acercar o algo? No. Luego te llamo, que estoy comiendo. Hola, mamá. Comiendo. Y manchen a marchan y la mamá. Shaking, I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back.